El llibre és un intent d'incitar a reflexió al lector. Els valencians tenim una paraula molt bonica, que és la paraula raonar, però la practiquem molt poc en públic i crec que hi ha molts temes en la nostra vida comunitària, en l'economia, ara sobretot amb la crisi, i les polítiques sobre la crisi, la societat, la cultura, la pròpia identitat valenciana, sobre les que hauríem de parlar educadament, civilitzadament, d'una manera europea, i ho hem practicat molt poc. I el meu llibre és un intent de salvar aquest abisme que s'ha creat en la societat valenciana des del principi de la transició. Un esforç en el que no estalvia cap dels temes més punyents i més controvertits, per dir la meua, d'una manera absolutament respectuosa amb el meu discrepant. Sí, l'assaig sempre m'ha agradat molt, l'article periodístic també, i per suposar la tasca professional com a acadèmic. En el tema periodístic he de confessar que ve de molt lluny. Pràcticament abans d'acabar la carrera hi ha alguns mitjans, com Gorg, per exemple, em va facilitar la possibilitat d'escriure. Posteriorment seria Les Províncies, en l'època de la seva primavera, en la que vàrem escriure molta gent de la universitat per buscar això, per buscar fer entendre-nos i incitar la reflexió. Posteriorment he continuat la meva vida de columnista de diari. En paral·lel he escrit bastant d'assaig, sempre sobre temes d'economia i de societat, i la veritat és que em sent molt complagut d'haver contribuït d'esta manera insistent a que els valencians i les valencianes reflexionen sobre ells mateixos. Evidentment, just en esta cursa m'he trobat amb algun premi, suposo que immerescut, però ahir està, com el premi de la Joan Fuster, dels Premis d'Octubre, quan encara era molt jovenet, l'any 75. Això significa que potser l'opinió pública, una part de l'opinió pública, és sensible, evidentment, a allò, els esforços que fem alguns valencians, potser menys dels que tocaria, de fer que tots estem cridats a posar, a crear ponts de diàleg entre nosaltres per construir un futur millor per a tots. Bé, no vull caure en el tòpic, però evidentment Albert Camus i L'Estranger ha estat una de les narracions novel·les que en la meva vida ha fet més forat. També he de dir que el llibre de Meravelles de Vicent Andrés Estellés també fou important en el seu moment. Sens dubte, la reflexió sobre el meu país i la de Fuster, de nosaltres els valencians, i d'economia, tota l'obra de Paul Krugman, per exemple, en aquesta manera d'entendre aquest procés de globalització des dels aspectes de la seva complexitat i no des de la simplicitat amb què el neoliberalisme entén que s'està conformant aquest procés de globalització, també m'ha fascinat i, per suposat, són coses que, junt amb els meus amics i grans treballadors de la llengua, com són Joan Francesc Mira i Ferran Torrent, els dos són persones als que he seguit de manera puntual tot el que han fet i realment estic impressionat com dues persones d'aquestes característiques no són cridats a tindre un ressò social en la pròpia societat valenciana molt més gran dels que tenen.